Aquest gener estic anant al gim cada dia i no et pots imaginar que en forma que m'estic posant. Doncs jo aquest gener estic anant a la Sirena cada dia i no et pots imaginar que sac estic menjant. I a bon preu, com aquest filet de lluç sense pell d'oferta a 5,99. M'hi apunto. Gener d'estalvi amb els superpreus de la Sirena. Si són les 7, això és Islàndia. Productes ultracongelats, ultrafrescos de la Sirena t'ofereixen Islàndia. Avui a Islàndia és divendres, toca la veu misteriosa que ha dit si són les 7, això és Islàndia. Marc Ferragut, bona tarda. Què tal, bona tarda. I avui no em facis donar cap pista perquè ja la trobo prou fàcil, eh? Respostes, com sempre, a Twitter i Facebook, @islandiarracu, el nostre canal de Shooter, i el correu electrònic islandia@racu.net. Recordeu, qui l'endevini abans guanyarà un val de 60 euros per gastar a la Sirena. Si són les 7, això és Islàndia. Aclarir primer que la cançó no té res a veure amb la veu misteriosa. No, no. No és Rosalía. Podem descartar. No, la veu misteriosa no és Rosalía. Però sí que volem parlar de Rosalía, de Santa Rosalía, eh? Perquè almenys així s'ha aparegut, perquè clar, si estem parlant de Santa Rosalía hem de parlar en aquests termes, s'ha aparegut aquesta setmana al Fossar de les Moreres. Ha estat vista amb mantell, rosari, un crucifix en una mà, una calavera a l'altra i una corona de roses al cap. El responsable d'aquesta aparició també té un nom, és l'artista urbà TV Boy, que és el mateix que ja va fer un mural amb la imatge d'un petó apassionat entre Messi i Cristiano Ronaldo, Carles Puigdemont vestit de Harry Potter, o un petó també de Puigdemont amb Rajoy quan la cosa estava calenta. TV Boy, bona tarda. Bona tarda. Així és com veus tu a Rosalía, com una santa? A veure, és un tema una mica més complicat que això, perquè hi ha una lectura superficial que tu veus així com una obra blasfema o una santa Rosalía, però també és que és un tema que li estic donant moltes voltes, és que avui dia hi ha un culte als personatges de l'espectacle, als influencers i als personatges així de la televisió, als músics, i és com un culte, com una devoció quasi religiosa, i Rosalía d'alguna forma és un perfil d'aquest tipus, perquè en poc temps, en poc mesos, ha tingut un èxit brutal. Clar, ha sigut com una aparició, en pocs mesos, no? I de cop i volta se l'ha canonitzat, se l'ha pujat als altars, i aquest artista urbà, el TV Boy, que és italià, que viu a Barcelona des de fa temps, que ja va venir un altre dia a explicar-nos les seves obres a Islàndia, vas anar aquesta setmana, quin dia era? Dimarts, dimecres a la nit? El dimarts, sí, era el dimarts. També hi ha un altre tema que no t'he dit, és el Santa Rosalía és la patrona de la meva ciutat natal, de Palermo. I té una estètica molt, molt flamenca, perquè és una santa que té roses al cap, porta una calavera a la mà perquè era la protectora dels malalts i de les persones que estaven patint, i tenia aquest punt, aquesta força que també d'alguna forma li veig amb la Rosalía, i allí va néixer la connexió. O sigui, la santa original, per dir-ho, la patrona de Palerm, sí. La de veritat. Se li sembla, no té la mateixa cara, però té una retirada, sí, podríem dir, perquè també és baixeta, és bonica, té una... Ara parlarem de diverses coses, perquè això ho vas fer al Fossar de les Moreres, sí. Que té tot un altre significat que ho facis allà. Al Fossar de les Moreres no s'hi enterra cap traïdor, ja sabeu què és el que es diu i què és el que significa el Fossar de les Moreres, però abans de tot expliquem com ho fas, això. És a dir, tu baixes, tu vius a Gràcia, em sembla, no? Sí, visc al barri de Gràcia. I agafes el metro un dia a la nit... Bueno, és que és un projecte, tot surt de... sembla més fàcil, però al darrere hi ha tota una fase de preparació de la idea, del concepte. Després som un equip, no vaig jo sol, hi ha una persona que fa vídeo i una persona que fa fotos, també van vindre al país a fer un documental, i abans feia tot allí amb spray. Al 2004 a Barcelona es podia pintar amb spray, però avui dia és impossible. Llavors, com jo vull fer una obra bonica,
he de preparar-la abans a casa i treballo amb un paper, amb pintura, i després l'empego amb una cola a la paret. És a dir, t'emportes ja l'obra feta de casa. Sí, m'emporto l'obra i d'alguna forma vaig preparar el lloc perquè volia que... Això era una porta metàl·lica on hi ha contactes elèctrics a dintre, abandonada, hi havia com tacs, estava tot molt, molt brut. Clar, però aquesta porta és daurada, diguem. La vaig pintar el dia abans d'or. És a dir, tu el dilluns a la nit te'n vas allà amb l'esprai, llavors sí... Perquè havia triat el lloc... I pintes la porta de daurat. Després preparo, bueno, després portava una setmana preparant el dibuix de la Santa Rosalia perquè li volia donar molts detalls també a la cara i el dimarts la vaig empegar amb la cola. I el dimecres ja no hi era, algú se la va endur perquè també no sabem exactament qui és perquè no hi ha proves, no hi ha gravació ni res. Però clar, algú se la va endur de la manera en què està feta aquesta obra, pot ser que ara la tingui a casa seva, no? Jo suposo que... Podia desenganxar-ho i emportar-se tot aquest mural. És que amb la humitat, amb el fred i la pluja, a vegades es poden treure. També hi ha tècniques per... Hi ha persones que treuen tota la superfície sencera amb el dibuix. A tu et sap greu que ja no hi sigui? A mi em sap greu. Pensava ara, tinc una idea al cap, no la vull anticipar, però pensava de fer una resurrecció de... I potser, no sé si Barcelona o en una altra ciutat. Però és que ha durat tan poc que també m'ha sapit greu. Home, clar, Santa Rosalia hauria de tenir aquesta possibilitat, no? De resurrecció, sí, tant. Sí, tant i tant i tant. Però de tota manera, sempre t'acaba passant el mateix, és a dir, no hi ha cap d'aquestes obres que tu facis al carrer que perdurin en el temps. Dic la veritat, totes les obres que no tinguin un punt de provocació encara estan allí. Ah, sí? I ningú no les ha tocat. Però quan toques una mica la fibra, sempre arriba algú que es molesta per lo que has fet i o l'esborren o el treuen o també a vegades senzillament lo tachen, com al Francisco Frankenstein també li van tachar la cara. O es molesta o no li agrada, no? Perquè potser si realment hi ha la possibilitat d'arrencar-lo tal qual i emportar-te a la casa, potser és una persona que pot ser un fan de Rosalía mateix. En aquest cas sí, de la forma que ho han tret jo crec que se l'han guardat. Però altres vegades es veu que està fet amb ràbia, només li volen arranyar així la cara per destruir l'obra. Anem a parlar de les reaccions que hi ha hagut amb això. És a dir, tu això ho penges, ha durat 24 hores, però hi ha hagut prou temps com perquè hi hagi moltíssimes reaccions. Això, aquest mural, tu el penges, aquesta Santa Rosalia, al Fossar de les Moreres. Fossar de les Moreres, saps que és un lloc, no sé si ho sabies, és un lloc especialment simbòlic a Barcelona, hi ha enterrades milers de persones que van defensar la ciutat el 1714. Jo no ho vaig fer per això, eh? Ho vaig fer per la Catedral del Mar, perquè volia que Santa Rosalia estigués a prop d'una església. Sí que sabia la història del Fossar de les Moreres, perquè porta temps aquí, però no volia donar-li aquest punt que després algú li ha volut entendre, perquè tampoc no em volia ficar en política, però és que, encara que no vulgui, sempre la lio, no? Estem en un moment que la lia sempre, diguem, és un moment especialment sensible, també, és a dir, per tant, hi ha hagut gent que s'ha enfadat perquè hagis profanat el Fossar de les Moreres. Bueno, però no s'hauria de veure així, perquè també, sent una santa, podria també ser protector, no? O sigui, un homenatge amb això. No li veig aquest punt. Aquest punt no... Realment no li veig. Jo crec que és més la premsa que del morbo d'anar a buscar coses on no hi són. Quines altres reaccions has tingut? És a dir, hi ha hagut gent de l'església, per exemple, que hagi entès això com una blasfèmia? M'ha contactat el cura de l'església de Palermo, on hi ha la Verge, i m'ha demanat si li porto una allí. O sigui que hi ha hagut reaccions positives, també pel tema... O sigui, perdona, a veure, ja. O sigui, tu fas una Santa Rosalia inspirada amb la Rosalia de Palerm, que és la patrona de Palerm. I ell es va sentir com que internacionalitzada la figura d'aquesta santa, que igual no està tan... Avui dia l'església no li fa cas ningú. Però clar, ara vol que li facis a Palerm amb la cara de la Rosalia o amb, sí, o amb la seva? Sí, perquè li ha agradat aquesta versió moderna, també, no? I ella, la cantant, ha dit alguna cosa? Jo espero que reaccioni, perquè, de fet, de normal, sempre la persona, com va passar amb el Puigdemont, o com va passar, per exemple, a Itàlia amb la Chiara Ferragni, que és una fashion blogger molt reconeguda, sempre hi ha una reacció, perquè tots som una mica així hedonistes i ens agrada que es facin un retrat.
i em sembla raro que encara no hagi contestat, però suposo que està enfeinada. Jo crec que està enfeinada una mica, ja saps que les santes tenen això, que estan una mica enfeinades. Ha durat 24 hores només. Sí. Quina serà la propera acció? Ara estic planificant a noves ciutats i he de tornar a Roma, perquè a Roma ja van esborrar una obra molt important, que es va tornar molt important, i he de tornar perquè he de fer alguna cosa nova allí. També m'han convidat a Berlín a fer un mural gegant en un edifici, i també a Màlaga, que hi ha la Casa Museu Picasso, pensava fer. O sigui que no falten possibilitats, no falten. Jo crec que... Això vol dir que pot ser que la propera no sigui a Barcelona. No, jo crec que s'ha de deixar un temps entre una acció i l'altra. Una mica el meu ídol és Banksy, no? I també miro el que fa, i també és el que fan els músics, perquè fan un disco, després fan la gira, després deixen passar un temps, perquè si no és que no pots estar massa present, has de deixar una mica de respir. Acabo, TV Boy, amb el que deies al principi, que de fet has volgut fer Rosalía, aquesta cantant, com si fos Santa Rosalía, perquè comparaves, diguem, la manera en què ens relacionem, la manera en què adorem aquests cantants o les influències o el que sigui, amb la manera en què abans s'adorava una verge, per exemple, no? He d'entendre, per tant, que aquí hi ha un punt crític per part teva, aquesta és la lectura, o que cadascú ho interpreti com vulgui? Això me l'han preguntat moltes persones, però jo no vull fer el moralista i no vull donar respostes, només vull fer preguntes amb la meva art, i vull que sigui una mica una reflexió sobre el que passa en aquest moment, perquè l'art contemporani és això, de parlar del moment, però no vull ni criticar ni donar la meva resposta, vull fer una pregunta i que la gent respongui. Doncs TV Boy, Salva, que és aquest noi italià, que fa quants anys que estàs a Barcelona? Fa des del 2015, fa 14 anys. Des del 2015? No, 2005, deus. Sí, 2005. Ah, 2005, anava a dir. Semblava admirable que des del 2015 parlessis... Tingués aquest català, sí. Tinguessis aquest català que parles. 14 anys, doncs, a Barcelona, i la seva última obra, si la voleu veure, com que ja no és el Fossar de les Moreres, haureu d'entrar a les xarxes del programa. La tenim penjadíssima, per tant, ja ho sabeu, @islandiaracu, per exemple, per recuperar-la. Gràcies, TV Boy. Moltes gràcies.